Fins a 13 associacions de famílies de centres educatius de la ciutat van dur a terme una acció reivindicativa aquest dilluns per demanar a l'Ajuntament d'Olot que adopti mesures per tal de pacificar el trànsit a escoles i instituts. Doncs bàsicament el que demanem és que els entorns escolars siguin més saludables, més pacífics, que la canalla, la mainada puguin arribar pels seus propis mitjans, que són a peu, en bicicleta, en patinet, i que doncs, es tingui en compte això per les properes decisions que s'han de fer a nivell municipal, no? Que hi hagi un pla de mobilitat. Les AFA també demanen potenciar més el transport públic, controlar els nivells de contaminació, ampliar les zones d'aparcament de bicicletes i patinets i campanyes informatives per fomentar els desplaçaments a peu en bicicleta. Que incentivessin el fet de poder anar amb mitjans sostenibles, perquè si no els que ens trobem és que la gent que té voluntat d'anar-hi, com que es troba un accés perillós, que és difícil anar amb bici, que anar-hi amb infants que no estan tan segurs a la bici com pot anar-hi un adult, fa un cert respecte, llavors això desincentiva o frena les ganes d'anar-hi amb mitjans sostenibles. Per tant, fer un entorn favorable a la mobilitat no motoritzada facilitaria que tothom qui vol hi pogués anar, com a mínim. No s'obliga a ningú, qui vol utilitzar el cotxe podrà seguir utilitzant el cotxe, però es garanteix els drets d'aquells qui volen anar amb mitjans no contaminants. Des de ja fa un temps han nascut iniciatives que intenten canviar aquesta realitat als centres educatius, com per exemple el Bicibús. En aquest sentit, les AFA demanen més implicació a l'Ajuntament perquè iniciatives com aquestes puguin seguir creixent. El Bicibús, que és una iniciativa maquíssima, no? I que per mi mereix, no?, tota la meva lluança, s'ha de tenir en compte que això és una voluntat que sorgeix de les AFAs, sí? I el gra de sorra que hi posa l'Ajuntament és això, és un gra de sorra. No està facilitant a les escoles que sí que han impulsat un bicibús, no està facilitant doncs, uns carrils bici, no està aportant doncs, una millora en la infraestructura perquè el bicibús pugui créixer. A l'acció de protesta hi van participar les AFA de les escoles Morrot, Malagrida, Petit Plançó, Escola Pia, Pla de Dalt, Sant Roc, Bisaroques, les escoles Bressols Municipals, l'escola Joan 23 i els instituts Bosc de la Coma, Greda, Garrotxa i Montsecopa. Totes elles van llegir un manifest i els mateixos infants van contribuir-hi elaborant pancartes i un gran mural. Aquest divendres es duran a terme noves accions a davant d'alguns centres educatius a les sortides, tallant carrers i mostrant a través de la reivindicació com els agradaria que fossin aquests entorns escolars. Les AFA no descarten presentar mocions al consistori olotí si no es desenvolupen accions concretes de millora de la mobilitat.